Hola a tots i totes i benvinguts a Fem Esport. Hola i benvinguts a la barra lliure d'opinió que anem a obrir una setmana més sobre el bàsquet. La veritat que ja portem diverses seguides parlant de bàsquet, però és que les coses com són. L'actualitat és el que mana i ara mateix és moment de parlar de bàsquet per tot el que ha ocorregut. Venim d'una fase d'ascens que ha sigut, bueno, pues complicada, amb rivals molt difícils, molt superiors a nosaltres, bueno, molt superiors pràcticament a tots els que han participat en qualsevol dels quatre grups de la fase, i evidentment s'ha notat en els resultats que ha patit el Primeni Units pel Bàsquet Gandia. A més, tenim la notícia de l'eixida del director esportiu, de la dimissió del director esportiu que es va fer efectiva ahir, i també el nombrament, esta matí, del nou cos de la direcció esportiva de l'Units pel Bàsquet Gandia, que anem a mencionar i anem a analitzar també. Però, com sempre, comencem parlant o saludant els nostres col·laboradors. Berna Martínez, molt bona vesprada. Bona vesprada, Marc. Estàs bé? Jo sí, jo... Em torna a ratificar que jo ja havia avisat el que anava a passar. I va passar, no? Jo crec que es ve a vindre. S'ha vist vindre aquestes dues temporades i bueno, ara més endavant tornarem a parlar de què n'hi ha que fer en la plantilla o en el club. Vale. Ja ho sabia. Adrià Camarena. Bona vesprada. Tu també ho sabies? Bueno, jo tinc que dir-te, no sé si ho sabia, a més, així es va parlar de que venien rivals complicats. Jo avui he vingut, no ho sé, ja te vaig dir que tenia ahí la doble moral, no ho sabia si vindre avui seguint la línia editorial d'esta cadena, en plan el món de Yupi, fantàstic, tot és meravellós, tot anar perfecte, o vindre qual Nerón i cremar-ho tot. No ho sé, no ho sabia, no ho sé. No, la línia editorial és broma, òbviament. Sé que nosaltres som els primers que clavem molta canya, eh? Som els primers que clavem molta canya. Anem un poc de negre, no? És de... ¿Es de referencia a algo? Es de veres. No, ahora es un plano general. Pero bueno, no mires mal en cara, Marc. En estrés, sí, sembla que anem com... Jo de moment estic content, eh? Jo que tenia la samarreta, de moment estic content. Anirem en uniforme del programa. No, però bueno, fora conyes. A mi no m'ha molestat molt de la línia editorial. No, a mi, suposadament, així sempre parlem i tot és meravellós i fantàstic, el Gandia Bàsquet és el millor equip de tot, anem a guanyar-ho tot, entonces... Com pareix que ja siga la nostra línia, doncs bueno, sí, m'alçat i no sabia què fer, eh? Si anar per ahí, o anar en plan ahí a carregar-me-los a tots i tal. Hi ha vegades que he tingut, l'últim programa vaig tindre que canviar un poquet d'opinió al final perquè era tot... Però no, no sigues tan negatiu, no, soc realista, jo diria, soc realista. Jo he viscut ja tres partits, inclús el d'Arxena, que era un partit tenso i de possiblement fase final, també es va perdre. Jo ja havia vist cosetes que no m'agradaven. Sense anar més junt, després d'Arxena tu em dius, este any no pugem. Això és veritat. Això està. Te'n recordes molt bé. Sí, me'n recordes perfectament. Me'n recordes perfectament després del partit front d'Arxena que em vas dir que no. I bueno, les coses com són. No m'agrada donar-te la raó, no en general, sinó en este tema, en general també. Però la tenies. La veritat és que ha sigut una fase... complicada. Jo no crec que... O sigui, la fase ha sigut molt roïn, la cosa com són. Però jo sí que penso que la temporada ha sigut molt bona. Però molt roïn per què? Perquè jo... O sigui, jo penso que no ha sigut roïn. Penso que ha sigut roïn el primer partit. El segon partit vas fer el que vas poder, que no podies fer més. Perquè això era un equip de la plata, mitja taula cap amunt, possiblement. I l'últim partit el guanyes. Però el primer partit, conforme eixes a jugar contra el Covendas, que tu presumixes, que nosaltres presumim que tenim una defensa espectacular, que és el millor de l'equip, el tema físic, l'arribar a totes, no arribàvem a ni una, ni a ningú punteig de triple, res, totes dins. I en les contres, ningú n'ha parat tampoc. Segur que estava plantejat el partit, que això no hauria de passar, i va passar. Sí que és de veres que, bueno, vam estar en Mallorca, jo vaig tenir la sort, tu no vas vindre, va ser... Una pena, una pena. I dir una cosa, que és una llàstima avui que el senyor Alandete no estigués. Ja, la veritat que sí, ens sap mal, una salutació a Alandete. Alandete, amic, allà on estigues. No, que sé que està de reunions. Però, bueno, independent d'això, és que vam estar a Mallorca amb el partit, jo vaig veure, jo el primer partit el vaig veure a Telesafor, contra un Alcobendas, que en la resta dels partits vaig tenir la sort de poder veure l'Alcobendas contra el Palmer i vaig tenir la sort de veure l'Alcobendas contra el Logroño, en el que va passar, va aconseguir el passes, exacte.
un equip en moltíssima classe, o sea, moltíssima classe, en la que es veia, a més era un dato molt curiós, no? Que tots els jugadors de la participant hi havien clavat una mínim de 4 o 5 punts, vull dir, molt equilibrat, molt net, moltíssima, ho torno a repetir, moltíssima classe en Alcobendas. Dona ràbia, no? Que al final és clar, és que t'ha clavat 92, 94, no sé si 92 o 94 punts, no ho sé ara exactament, que és una barbaritat i te'n vas en la cara de tonto de lo que t'han fet. I un Palmer en un TV Mori espectacular, o sea, vamos, fent arenga al públic, al santa al públic, en un pavelló completament entregat. I això que a TV Mori, que li dius que era Toni Vicenç, sí. Possiblement dels millors jugadors, l'Unis pel Bàsquet el frena moltíssim, sols les fa 7 punts. Sí, el partit contra el Gandia no estava Cervera, hi havia gent polèmica, eren un poquet, perdó de l'expressió, un poquet més guarros, un poquet més tirant, un poquet més de deixar força. De saber que estan jugant en casa. I estan jugant en casa, exacte, també estan jugant en casa. I van anar a saco, vull dir, mos van sobrepassar per tots els costats. Ara parlarem realment de si és un fracàs o un no fracàs, tal, perquè sí que és de veres que clar, estic en tu de que la temporada, pues bueno, ha sigut un èxit. Bueno, un èxit. Jo no, tampoc diria èxit, no, però jo diria que és bona temporada. Èxit. A veure, és una bona temporada perquè has quedat primer. Punto, vull dir, independentment d'això. És una Eva un poc devaluada? Sí. Moltíssim. Moltíssim, vale, un poquet. Moltíssim. Vale, jo no soc molt exagerat, un poquet devaluada? Sí, vale, vull dir, puc posar-me així. Si és superdevaluada, jugar contra un Pic en Claret o contra un Tinyent, que en perdó, són equips molt modestos, per dir-ho d'una manera suau. Està clar que al final estàs jugant contra equips inferiors, però no mos enganyem de que Logroño, que es va quedar a les portes jugant a l'Alcobendas el partit del diumenge, també no havia perdut ningú partit. Alcobendas no havia... Exacte. Alcobendas no havia perdut ningú partit. I el Palmer crec que també havia perdut un parell perquè també el seu grup també era més fort, tal, però que si no havia perdut ningú, o sea, perfectament podria no haver perdut ningú tipus de partit. En Palma són 4 primers, perquè jo conté l'Andia com que és un primer, si perds la final contra Llíria, però són 4 primers el que n'hi ha en dos grups. A mi em pareix que també la forma de fer la fase final és errònia. O sigui, 4 primers i 3 primers en un mateix grup, quin avantatge tens que dar al primer? Està clar que el primer després ha sigut Llíria, però tu durant la temporada regular has sigut primer, estàs per davant de Llíria. Quin avantatge té Alcobendas i Palmer de tindre dos primers en el mateix grup? Això la federació també se ho hauria de mirar. Ho parlàvem ahir en Alejandro Mesa, i una de les coses que deia és que era millor ser tercer, perquè el Sagunto tenia millor grup, que l'Unis pel Bàsquet també. Però bueno, independent d'això, penso que tampoc ens hem de plorar així. No plorar. Jo he de dir que, i estic totalment d'acord amb una cosa que em va dir l'altre dia César Banyuls, en Ser Deportivos, i és que Alcobendas ha sigut el millor equip, Alcobendas, que ni siquiera ha guanyat, el millor equip, no del nostre grup, de 16 dels 4 grups de tota la fase. O sigui, el millor equip de tota la fase d'ascens ha sigut Alcobendas. I no oblidem que Alcobendas ve, com bé deies, de guanyar 26 partits seguits i ve tenint a un Pablo Rodrigo, que era una autèntica locura. A mi em va agradar ja l'any passat així en Pozuelo. Que per cert, se'n recordava de Telesafor i de les retransmissions que van fer l'any passat en la fase d'ascens de Gandia. Estàvem en el mateix hotel i no va recordar. Un De La Torre, que era brutal. Un Tejero, que era tres quartos de lo mismo. I tots jugadors de categoria superior. No un equip fet per a pujar, perquè l'Unis pel Bàsquet era un equip fet per a pujar. I això és un altre tema. Equips de categoria superior. Una final al Covendas-Palmer, que perfectament podia ser un partit de play-off d'ascens a l'Ebor. Per qualitat de jugadors. Per plantilles en guany. El problema ve en el partit contra el Llíria. I ahí és on hi ha que aixecar. Jo vaig veure molts fallos defensius, vaig veure molts fallos en atac, jugadors. Perquè hi ha jugadors que se'ls esperava més de lo que han donat. I estic parlant de fitxatges d'aquesta temporada. Els fitxatges jo crec que no han aparegut. O sigui, anem a ser clars. Una Rodilla m'ha agradat. Sí, Rodilla ha estat bé perquè jo crec que no té la pressió que han tingut els altres. Ell venia sent, i pot ser que siga el tercer base de l'equip, per darrere de Joan i de Soler, i quan ha tingut minuts, a mi va ser que contra
Alcobendas a mi em va agradar. Sí, molt. A mi em va agradar. I es va notar la diferència d'aquest ritme i d'aquest desparpajo que ell té i els altres no tenien. Creixerà, vull dir, creixerà. Vull dir, és jove, és un xaval i pense que tindrà el seu moment al Gandia Bàsquet o en un altre, club. I estic d'acord, però és de ver, al final fitxatges com Llopis, com Soriano... Claro, o sea, jo vull dir que no... Que des d'ací, pues bueno, dius... Has dit una cosa, que has dit, bueno, és que teníem equip de sobra per a pujar. No, equip de sobra no, que no. Érem un equip fet per a pujar. Un equip fet per a... Bueno, això diuen des de la directiva, i és que contrari són ells. Ja, però tu no eres la directiva, o sea, al final... No, ja, vull dir, ni jo som la directiva. El exdirector esportiu, ara ja ex, el exdirector esportiu diu en esta casa... Somos un equipo... Vale, d'acord, però jo no parlo en nom de Salva Gomar, jo parlo en nom de meu, i te dic, no ho sé. No ho sé, tinc els meus dubtes realment de si la plantilla estava feta. Perquè quan ve altres equipos, quan veig el cas del Palmer, o inclús el propi Peix Galego, que és que, vull dir, no es van guanyar de 20. Vull dir, que vam tindre ahir algun moment... 69-63, que va ser. Sí, però bueno, que vam tindre algun moment que en el quart temps, no sé, al principi del quart temps, mos van adelantar i tal. D'acord. Jo veig l'equip i dic, espereu. Espereu, sí que és de veres que tenim un bon equip, però he vist... el fallo de moltes cosetes, vull dir, analitzant un poc els partits, i és de veres que així que intentes un poc analitzar els últims partits. Jo no vull anar-me'n a fa 25 anys darrere, ni quan hi estava Isma, aquí fora, i estàvem en l'Eboro fa 15 anys. Jo no vull anar-me'n ahir, ni moltíssim menys, perquè crec que no és el tal, però pense que no podem pensar en els equips que teníem o en l'entrenador que teníem antes, si teníem a Víctor Rubio, que si teníem a tal. Tenim un senyor Mesa, que per cert, si no m'equivoco, quan va fer l'entrevista? Ahir va fer l'entrevista. Doncs bueno, que ara parlarem un poc de lo que va dir i un poc de lo que tal. Tenim un equip que per a mi sí que és de veres que falta algo. Què és lo que falla? Què és lo que falla en el club? Per què això no ha funcionat? Què és lo que falta? Diners? Implicació? Un nou míster? Nous jugadors, no sé, que la penya bigotes em vaig a fer la mà, això també podria passar, no passa res. No ho sé. Algú tindrà ganes per ahir. No, algú tindrà ganes que m'ho anem a passeo. Jo, si algú vol tirar-me del bombo, per favor... Quasi que ho demane. Quasi que ho demane, eh? I no, això que no fa falta saber tocar el bombo per saber de bàsquet, però ni moltíssimo menys, però... Però què és la gran pregunta és això, no? No, jo lo que he vist... I quina és la vostra resposta? Jo lo que he vist és que has de tindre jugadors que siguen de plata per a poder pujar. I quins jugadors del teu equip són de plata? Tres. Per a mi n'hi ha diversos. Quatre. Tens... Jo, aquesta és la gran diferència que hi ha hagut en el grup que hem tingut en guany. Si t'arribes a anar a Llíria, a lo millor estàs parlant. Hem guanyat dos partits i no hem passat i hem jugat la final de consolació esta i quasi. Escolta'm, estem parlant... No, però és que el tema és que no estem parlant de jugadors de Le Plata, estem parlant de jugadors de categoria inclús més de Le Plata. En el Gandia Bàsquet? No, en els rivals que t'has enfrontat. Ah, bueno, sí, per això, has trobat un Cervera que és exjugador ACB, que estava jugant en Alemanya, que estava cobrant 3.000 pavos al més fàcil. A veure qui més cobra el que té. I que són joves, entre cometes. Estàs parlant d'un Vicenç de l'Ebor, d'un Sherman que mos va pintar la cara, que tenia pinta de Novitski. Sherman va ser el millor. O sea, si no arriba a ser per Sherman, jo crec que encara tenim ahí... Olivier, jugador de l'Ebor. No, equipàs. Era equipàs. Per això t'estic dient que què n'hi ha que posar? Un poquet més de diners com a Itàlia? És que no és un poquet, eh? No estem parlant d'un poquet. Bueno, a veure. Bueno, en la junta que van fer van dir que van traure... O sea, beneficis en el club n'hi ha... 10.000 euros. 10.000 euros. 10.000 euros, un jugador de Les Plata te'l pots portar a mitjan de temporada. Jo penso que és un poc el fet de... Clar, a veure, tu fas un equip d'Eva, però clar, és una Eva en jugadors. Claro, que òbviament és que fer-te un Alcobendas i fer-te la temporada, i fer-te un pleno, un Logroño i fer-te la... I inclús, mireu que el Logroño es va quedar a les portes. Clar, al final, jo penso un poc que el que més pot haver molestat, i entenc un poc a l'afició, és aquest... I si anem sobrats, no? O aquest missatge... Que jo sempre penso que és un acert. O sigui, jo penso que des dels mitjans de comunicació
y no parle de aquest, que és superafil i superamor al Gandia Basket, no parle d'esto. Sempre pensé que es comenta d'això, de que mos podem sentir un poc defraudats, no, és a més ho dic molt seriosament, perquè se'ns ha venut algo que no ha passat. Jo me poso en la pell contrària. Què fem al contrari? Hola, senyor sponsor, vull 400 euros per la loneta, però saps què? Que este any només anem a jugar, i no anem a menjar-nos els mocs, tenim un equipito pa quedar primers, però ja hi mos quedarem a les portes. No, a veure, senyors, a veure. No pots començar una xicona i dir-li, mira, és que recordaré un parell de setmanes. No, o sigui, arribem hasta el fondo. Estic molt... És que no he dormit. Tu no pots fer una comunicació del club en la qual siga, mireu, bonicos, que vamos a hacer la EVA, anem a fer una pachangueta, 4 birretes bombo i pa' a casa, 1.200 persones al pavelló, per favor, tots els dissabtes. Plenego que hi haurà rifa i hi haurà, jo què sé, el que siga. Cervesa, la podeu entrar al... Mal fet, el pavelló del Palmer, que no podia entrar la cervesa. Entre parèntesis. Què fas? Fas això? No, has de vendre. Què fas això? Què tens que vendre? Què tens que vendre? Tu que eres la comunicació, què vens? Què tens que vendre? Per comparar en algo molt proper. Jo seguís la comunicació, ho estava dient, no? La comunicació dels últims mesos del València, de futbol. Joder, i en el siguiente el punyetero, els pitjors anys del món, no pinta res mal. Pareix que tot... Vull dir, les comunicacions estan per a... no pretenen enganyar al o eres positiu o no estigues portant la comunicació d'un club, no, hombre. Jo no estic dient res ni a la comunicació del club, estic parlant a tots, al missatge que la senyora presidenta, els responsables de màrqueting, comunicació, directius del club, els propis jugadors i el propi entrenador. Vull dir, així, després del partit contra el Lleida, que vam estar així, jo vaig vindre un poc enfadats, tal, jo vaig dir, a veure, no ha sigut positiu el que ha passat. El que ha passat ha sigut una putada, em perdó de la paraula. Perquè el partit este, jo pensava que el teníem més guanyat, i 1-1 haver guanyat, i per mi mai hi haurà fallos de míster, de la tercera, bueno, un parell de cosetes, uns detalls, que després parlant amb gent, hòstia, ho analitzes i ho veus, individualment també i en grup, que van parlar d'aquest poc xoc interior, això estigués de res, tot això que no tinc ganes de tornar ahir. Però bueno, pense que si anem, i les persones que estimem el bàsquet, té igual de fa 1, 2, 3, 4, que fa 25, té igual, o sea, no, crec que no és més important uno que altre, doncs escolta, que ens agrada el bàsquet, que ens agrada seguir-lo i que ens agrada mitjanament un poc analitzar-lo, escoltem, no se mos pot dir a principi de temporada anem a jugar la EVA i a veure què passa després. No, anem a perdre plata, anem a muerte. I ja està. Què no podem? Què fa falta? Sponsors? Què fa falta? Diners? És que l'any que ves dirà exactament el mateix. Exacte. Jo volia preguntar per això, estem parlant que són dos rivals de categoria superior, no sé si és excusa... No és excusa. Per la situació que tenim ara. Jo pense que no. ¿Verdad? És excusa que siguin tan superiors els rivals i que estiguin fets a base de talonari per a dir... Excusa de què dir... No, home... Tenim excusa o no? No és una excusa, és mirar... És una realitat, però és excusa. Ho podem excusar en això? No, n'hi ha que mirar i comparar, dir, vale, nosaltres volem ser com ells, doncs anem a intentar fer això. I sí, bé, l'any passat quasi ells. I no n'hi ha, no vas tindre això, és que no sé si tirar per diners o si haver quedat primer. Jo penso que és clau, perquè al final és que portar a dos americans, portar a un jugador d'alguna lliga europea, jo què sé, no ho sé, a una persona d'aquestes que te trenca els esquemes i que t'agarre a un vera i te'l faci millor, que Joan te torna ara després d'estiu. Americans, el Palmer, tots eren de Palma. Sí, la majoria. Els meus tres jugadors, crec que eren, tots eren de Palma. Sí, sí. O sigui, això no te fa pujar, però que sí. Jo entenc el que voleu dir. Jo no estic dient que un americà com a tal. Però pots agafar a un jugador d'ahir, de Silla, que estiga en la plata, portar-lo, i si tens que estar pagant-li 3.000 euros o 2.000 euros, 3 mesos, les pagues i ja està. I si toca pujar els sponsors 50 euros, es puja. Si totes de pagar, no sé què paguen de passe, 80 euros, i n'hi ha que pagar alguna cosa més, doncs es paga i no passa res. Però un poc que es vega
Jo pensé també que des del club s'ha de veure de que anem a perdre plata, però anem de veres. I això suposa un sacrifici del resto de l'afició. Ara, jo crec en aquest tema de pujar els passes, pujar els preus, jo crec que s'ha de buscar que tota aquesta gent que va vindre, per exemple, el dia de Llíria o va vindre l'any passat a la fase d'ascens, paguen el passe, perquè no tots ho paguen. Que paguen el passe, la massa social ha de créixer un poquet més, que cada vegada en el pavelló eren menys. I jo en guany, tornar a Eva, tornar a veure a l'Ontinyent, en el Calp, en el Licitano, que per mi n'hi ha xuaurassos i molt bé, i xuen molt bé al bàsquet, a mi no m'apeteix anar cada dissabte a l'esa de la vespre a veure bàsquet ara. Jo estic esperant a veure si... Però ara tens la sensació de luto immediat. Jo estic esperant ara... En octubre et voldràs anar. Pot ser, perquè m'ho passa bé, veig bàsquet que m'agrada des que sou xicotet, i m'agrada l'esport eixe, que ojalà jo m'hi dirà 1,80 perquè estaria xuant a bàsquet, però... Això fa molts anys, i era el més baix de l'equip, no passa res. Harda vull fer uns 60 anys, tranquil. Però que és això, a mi, jo espero que això que va en la retransmissió el divendres, ho va dir César, que estàvem mirant que Unicaja havia demanat per fer un altre grup i tal, a veure si Garbajosa feia un altre grup de Les Plata, doncs estic esperant a veure si apareix aquest grup. Jo crec que és un error a nivells incomensurables, però jo crec que ara no és el moment, però és un error perquè vas a desfondar econòmicament a uns jugadors i a uns clubs, a uns jugadors no, a uns clubs, tenint una categoria pràcticament igual que la Lliga EVA, però en 10 vegades més de desplaçaments. Però bé, jo crec que són altres temes, però jo sí que volia preguntar-vos un poc això, no? Sabem on estem, sabem el que tenim, sabem el que som, però clar, quin és el projecte guanyador que volem? És a dir, volem començar de zero, enviar-ho tot per ahir, dir-li que no a Alejandro Mesa, que per cert, en molt breu sabrem què passa amb ell, enviar-ho tot per ahir, enviar els jugadors a tots fora i començar a fer un equip des de zero per a la propera temporada, o tot el contrari. Mantenim el cos tècnic, que per a mi ha sigut excel·lent, llevat de moments puntuals, mantenim un bloc de 5-6 jugadors i a partir d'ahir reforcem. Què voleu? Què creu que és el millor per a la temporada 23-24? Abans que començarà el dijous la fase d'ascens, Vera, Joan, Terrades i Soler són els que s'han de quedar per a ser la base de l'equip per a pujar. En això, els quatre eixos, per a mi, tenen nivell per a poder pujar l'equip. Després, si són... I Liam tampoc? Perdona, Requena me falta, 5. No ha dit Liam, ja sé que Liam no l'ha dit, però jo em sorprèn. I m'agrada molt Liam, m'agrada molt Hobby, m'agrada molt Unai, però si tu vas pujar, jo crec que estos 5 jugadors que acabo de dir, 4, més Requena que se m'ha passat, són per a mi la base que has de fer. Que després ells són els suplents, molt bé, però a partir d'ahir, ells has de tindre-los. Però perquè si ho siguin suplestes... Jo clavaria alguna més, però per mi no... Joder, tampoc m'agrada donar-hi la raó a Berna, però... Però bueno, no sé què dir, Marc, o sea, jo... Anem per parts, l'entrenador, renovareu... Per mi, o sea, un error, els entrenadors... Ells i el cos tècnic, sí, Manu... És que per mi, ojo el paper que fa... Manu és molt important. Superimportant, jo m'has donat compte de l'enorme paper que fa a una manera molt més propera, o sigui, d'una manera molt més propera en els jugadors, eh? Vull dir, diguem que Mesa era... És la sensació que me donava a mi, eh? Disculpe, senyor Mesa, sap que vos... Le tengo aquí. Però no sé, jo veig la part molt més racional a Mesa, però molt més propera, molt més sentimental en els jugadors. Això què ho vas notar, el dissabte per la nit? Això ho vas notar... Anem a parlar d'això? No, anem a parlar. No, a veure, és que d'això... No, anem a parlar. No, vaig a fer un xicotet incís, ja que les persones que mos estan mirant... A veure, el dissabte per la nit vaig veure una nit un poc així anar mogudeta... No massa. Venien de guanyar l'únic partit, tristament, l'únic dels quatre últims partits, una pena, però l'últim dels últims quatre partits, els quatre partits, i no m'agrada fer èmfasis, però dels quatre partits més importants de tota la temporada, i bueno, els xicos necessitaven un poc de tal, i vam eixir, vam ballar un poc, vam fer quatre i... I una de les coses que em va agradar
No hace falta dir-ho tot. I, no, no, però és veritat. Es va, jo que he estat allà en l'hotel, i a part, bueno, vam aixir un poquet també, són una família brutal, eh? Això també vos ho dic. I vull donar-te la raó en el que estaves parlant. Manu Herrera és molt important. En la relació entre entrenador i plantilla, aquest nexe de Manu és molt important. Jo vaig flipar, i no és broma, el dissabte nit, vull dir, inclús en certes bromes, conyes, en eixa unió de grup, sí que és de veres que hi ha una unió... Sempre el segon entrenador sempre fa eixa, eixa unió. És una passada, eh? Sí, eh? És l'amic, el policia bo. I Manu jo pensava que era molt més serio, claro, i que estava més apartat, i tot el contrari, eh? És molt proper al jugador. Jo sí que mantindria el cos tècnic. Tu també. Jo sí que el mantindria, vull dir... Unanimitat? Sí que... bueno, sí que pense que deurien hi haure canvis en la direcció, en el cas en el club, i avui la destitució de Salva Gomar és... Dimissió. Destitució, dimissió... Dimissió. Bueno, sí, destitució, sí, ja, no, és que és dimissió, realment. Mira, jo vos dic diverses coses que he pogut conèixer estos dies, que he estat molt en ells. Sabeu que jo he compartit hotel en jugadors, en cos tècnic, en directiva, i n'hi ha diverses coses que a mi m'han sorprès en positiu. M'ha sorprès en positiu la defensa ultransa que fan els jugadors del seu cos tècnic. Tots, eh? Sense excepció, pràcticament. Mesa i Manu es volen moltíssim i creuen que són els millors entrenadors per a l'Unix pel Bàsquet d'anir la primera temporada, els propis jugadors. Hasta el punt de que més d'un, no cal dir noms perquè no crec que sigui necessari, sí, però més d'un va dir que si no estaven ells no es plantejaven renovar. Ostres. Partim d'aquesta base. He pogut viure amb ells que Manu i Alejandro Mesa són una peça fonamental per a la unió de la pinya, però Mesa també, eh? I que tots veuen a Alejandro Mesa com a el referent dins de la plantilla com a entrenador. I després, a part, que Salva estava molt cansat. Salva Gomar estava molt cansat, però ja estava cansat el dijous. Jo tinc la sensació de que Salva Gomar, que ha dimitit, sí, i que he pogut parlar no, també sobre el tema. No ha sigut destituït, està clar, ha sigut dimitit. El divendres per la nit pren 100% la decisió. Divendres per la nit, quan ja estem fora de la fase, jo ja el veia cansat abans, i el dissabte de matí, abans de jugar contra Marín, envia un WhatsApp a tota la directiva dient que no continua. I després ahir, dimarts, en la junta directiva, es fa oficial en la dimissió ja en la junta directiva. És lògic, creu que és normal la dimissió de Salva Gomar? Sí, 10 sí. anys, eh? Sí. Sí. Perquè aquests últims dos anys, fase en casa, fase fora en Mallorca, equip per a pujar, que ho han dit una altra vegada, sí, sí, que era per a pujar, si les has confeccionat tu, en ajuda de qui siga, perquè segur que ha tingut ajuda, 100%, això ho sap tot el món, en la ciutat de Gandia. Tu eres la cara visible, tu ho has fet, no s'ha pogut. A un costat, que entre un altre, i a veure si ell pot fer-ho. És igual que això també pots pensar-ho, jo veig que la base d'aquests dos anys era la mateixa, tot estava igual, però en aquest cas jo l'entrenador sí que em quedava, però en el director esportiu pues no. Jo pensava que no li donava a vegades, quan veig a qui siga, de la directiva, que està única i exclusivament per amor a l'arte. És gratis tot, això és una de les coses que no, molt bé. No, és que ara vaig sí, així sí, perquè, sí, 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 perquè a vegades se mos oblida, i des del mitjans de comunicació, el que siga, i inclús cadascú, se mos oblida moltes vegades quan parlem de moltes coses, i me puc anar a la política, me'n puc anar a les falles, me'n puc anar, és de veres, sí, sí, me'n puc anar al bàsquet, certes coses. No mos oblidem mai d'una cosa, vull dir, al final... O jo, o Iberna, que tampoc estem així per amor a l'arte, però és de veres, estem així per amor a l'arte, és normal. No, sí. Al final, no mos enganyem en una cosa, aquestes persones, com bé hem dit, estan sense cobrar d'un duro, sí, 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 ho fan per amor al bàsquet, per la ciutat, per la seva falla, per la seva comissió, per el seu grup d'amics, per el seu lo que siga. I estan fent, ells intentant, ho facin bé o ho facin mal. Què vol dir? Que tenim que ser uns bonistes i deixar... permetre-ho tot? No, però d'ahir a sentir certes coses, de qui siga, és que em dona exactament igual, de qui siga, que està per amor a l'arte a un club i a una ciutat i a un tot el que siga, doncs sincerament me toca, a mi sincerament me toca els nassos, ¿vale? Totalment d'acord. Perquè
Per què no? Perquè les intencions de Salva, estic completament d'acord que pot haver-se equivocat en moltes coses, segur, i que, i tal, però ole, per haver estat 10 anys, sense cobrar un duro, darrere de la direcció deportiva, o de la direcció deportiva de l'Unix pel Bàsquet, pues ole per ell, i ja està, i enhorabona pel treball que ha fet, i ojalà les persones que vinguen darrere vinguen en igual o més força que ell, i punto pelota. Però és que de qui siga, és que em dona igual dir el senyor Gomar, o el senyor Ripoll, o el senyor Menach, és que em dona exactament igual. És que me dona igual, és que al final aquestes persones que no s'enganya ningú, que estan ahí perquè els agrada el bàsquet i volen col·laborar, i punto pelota. Que això els eximís de crítiques i de tal, pues no, no els eximís, però joder, un poc de mà dreta, que al final aquestes persones estan fent el que tu, el que Berna i jo, per exemple, podríem estar fent i no fem. Clar, totalment d'acord. Deuríem més de quatre llevar-se la boca antes de parlar de certes coses. Total i completament d'acord amb tu. Estaves parlant, precisament has mencionat a Ripoll i a Menacho, bueno, avui s'ha anunciat que aquest nou cos de la direcció esportiva el portaran Javi Ripoll, Juanma Menacho i Javi García. Ostres, la Vilanova fent sentote. Ja s'ha fet en la penya. Són la nova direcció esportiva. Passem d'un Salva Gomar com a imatge única. Sí que és de veres que tenia rel, si no va... Mira, el propi Ripoll ha estat tota la temporada jugant-lo, César Banyuls, etcètera, no? A tindre un triangle de direcció esportiva en Ripoll, Menacho i Javi García. Javi García porta 35 anys en el món del bàsquet, era entrenador de bàsquet quan es jugava en les escoles pies i tenia un equip increïble en les escoles pies. Vull dir, estem parlant de persones... Javi García té molts anys d'experiència i un Ripoll i un Menacho... Fa 25 anys que hi havia fet la comunió, també, no? No és broma, sí, sí, però, broma meva. Probablement, també. Sí, t'he entendit. I Ripoll, que este any me consta que ha vist 200 milions de vídeos, de forma literal, de jugadors, i ha estat tirant-li una mà a Salva Gomar, i un Menacho que tot el món en què parles, dins de la directiva, tot el món, no n'hi ha una persona que parli mal de Juanma Menacho i de la feina que fa. I de la feina que fa. Són dues persones que, on es claven, jo crec que donen tot, però on es claven, dona igual si fa 5 anys que veu en bàsquet o de tota la vida. Jo sé, i hem entès moltes conversacions amb Javi Ripoll, que fa 3 mesos ja estava mirant jugadors per a Plata, per a Eva, per a on quedava l'equip. I jo penso que no és mala decisió, veurem com funciona, i jo crec que tenen un poder de captació, sobretot Javi Ripoll té un poder de captació que pot portar a qui siga. La meitat dels nous sponsors els ha portat. Mira, el bàsquet, l'Unisme del Bàsquet Gandia és, òbviament, la història que té darrere. O sigui, han tingut una trajectòria brutal, però no podem quedar-vos anclats en això, ni mos podem quedar completament anclats en l'equip d'Isma o, no ho sé, no em puc anar encara més arrere, no? Pense que hem de mirar endavant, pense que tenim un bon futur, tenim una generació jove que ve darrere, que ve forta. O sigui, no vull acabar més d'ahir, però sí que és de veres que pense que no som una part, nosaltres, jo per exemple parlo com a part de la penya, som una part important, no som la part important de l'afició, ni moltíssimo menys, ni som la que més meneja, ni la que... No volem ser... T'assegure que si algú mos coneix, jo no sols a mi, sinó a Berna i el resto dels que som allí, que estem allí, no volem cap tipus de protagonisme, ni volem absolutament res. Però pensem que són temps nous per al bàsquet d'en dia, són temps per a cultivar alguna cosa gran, pense que n'hi ha que mantenir l'equip, gran part de l'equip, com va dir Berna, el cos tècnic, canviar certes cosetes, confiar, però a cegues. És que em dona igual que a mi, per exemple, em cau molt mal Ripoll, que va, no és broma, és que el vull molt. He passat, per cert, he passat 5 dies dormint de mi. A part de 5 dies, no sabeu el que és això. A mi ja, el resto, el que em digueu el resto, ja m'ha donat exactament igual. Ha estat els dies, aquest cap de setmana, en ell. I és que em dona igual que sigui o que sigui roïn, és una persona que ho fa desinteressadament. Molt bé. I ho fa desinteressadament i ho fa per amor i estima el club. I a més, té algo que estem demanant des de fa molt de temps, en la plantilla, però que es pot extrapolar a qualsevol part i evidentment també a la direcció esportiva. I és una combinació
d'experiència en Javi García, en Sàvia Nova, que són Ripoll i Menacho. I me sembla també intel·ligent fer això. Que potser ens peguem una hòstia, Marc. Que a millor estem... la peguem, pues clar que sí, però bueno, clar i què? Sí. Però joder, a mi també... O sea, un canvi generacional, un canvi en pues a mi els que estan sentats ahí fa 25 anys, però a mi diuen, joder, estos cabrons volen fer-se en tot. Pues jo els dic, senyores, pues agafeu-ho. Agafeu-ho, no tenen vostès tota l'experiència del món, no han estat veient bàsquet 25 anys, agafen el club, agafen. No, ho dic en sèrio, sí. Hi ha certes coses que al final és molt fàcil des d'ací, jo sóc arquitecte, jo passe jo no vaig a dedicar-me a res del bàsquet, jo vaig jugar uns anys, era prou malo, prou roïn, i a mi m'agrada anar allí i estar amb els meus amics veient el bàsquet i analitzant certes coses. Jo no vaig a una dedicació, jo no sóc periodista ni molt menys, però hòstia, anem a donar una oportunitat a esta gent, què collons? Pues amb aquest missatge mos quedem, és que mos quedem sense temps. Algo més queda afegir? No, res. Ens en ris menys que mai. Anem a fer quatre conyes o algo, anem a parlar de, jo què sé, No, perquè si no trauràs el tema del dissabte. No, que veurem en la nova direcció esportiva com funciona, que jo tinc molta confiança amb ells, igual que la tenia amb l'equip en aquesta fase d'ascens, però bueno, no passa res i confiança plena amb ells i a veure què succeeix. Resum, ha sigut un desastre de fase. Ha sigut un desastre. Ens han decepcionat, sí, en certes coses, sí. Ha anat a Palma Mallorca, jo li he dit, bueno, pues por lo menos si llegim esta nit. També, encara que siga aguantant a Ripoll. El major desastre va ser Llíria, ja està, la fase d'ascens. Ha sigut el partit de Llíria, sí, estic d'acord amb tu, Bernat. Llíria va ser un desastre, també. Anem a quedar-me en una casa plorant i com Berra diu que no vol tornar a veure el bàsquet? Doncs no, perquè arribarà octubre, mos cridarem, anirem al bar a fer-nos quatre cervesetes al bar, anirem a veure el bàsquet, que mos encanta, i ja està, i punt. I ja està. Moltes gràcies. Ja està. Senyor Camarena, ja està, és que passa la banda. Un segon, ja no tornem fins a octubre? No, ja veurem. Ah, vale, no. Ara quan comença tot el salseïto. No, espero realitzar-me la meva agenda. Ara el salseïto. Ara viene el salseïto. Gràcies, Camarena, que no calles. Ja ho sé. Gràcies, Berna. A tu, Marc. Gràcies també a vostès per aguantar tot això que és un destarifo. Fins demà. We'll be right back.